Josep Eladi Baños es postula per ser el nou rector de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. El patronat de la Fundació Universitària Balmes, per unanimitat, amb la tria de Baños, ha fet el primer pas per escollir la nova màxima autoritat acadèmica del projecte universitari de la Catalunya Central, després d'una selecció fallida amb Oriol Amat, que va acabar apartant-se del procés per motius personals. És una persona amb un gran historial acadèmic que sobretot doncs, té una gran potencialitat sobretot doncs, amb el que és amb recerca i docència i que demostra també una gran capacitat de gestió, potser perquè ja veureu en el seu currículum que porta un gran bagatge doncs, també amb gestió i amb el coneixement del món universitari, ja que ha tingut diversos càrrecs doncs, amb universitat, sobretot de la Pompeu que ell ve. Té aquesta vessant de gestió, però té una vessant molt important de docència, no? Que és un aspecte essencial per a la Universitat de Vic i que nosaltres considerem que és important aquest projecte d'atenció personalitzada als alumnes a través de, sobretot, de l'aplicació de models pedagògics innovadors. Jo diria que no només li fem confiança, sinó que ens hem sentit partíceps de tot aquest procés perquè la nostra regidora d'universitats ha estat en aquesta comissió de selecció. Ara el nom de Josep Eladi Baños s'haurà de sotmetre a votació del claustre de professors, havent de ser aprovat definitivament pel patronat el dia 17 de desembre. Esperem que puguem començar el 2019 amb un nou rector i amb un projecte propi i engrescador perquè aquesta universitat continuï creixent amb l'especificitat, la singularitat i la personalitat que té i que tots plegats ens ho creguem per continuar-la fent créixer i consolidar. Nascut a Sabadell, Baños és, entre d'altres, doctor en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona i catedràtic en Farmacologia. Apuntar que amb l'anunci públic de l'elecció de Baños, els batlles de la capital d'Osona i del Bages han volgut també destacar la tasca de Joan Masnou, qui ha assumit provisionalment el comandament acadèmic de la universitat. Ha estat un rector en funcions que va entendre doncs, la situació que ens trobàvem i amb una gran excel·lència doncs, acadèmica, professional i com a persona està portant doncs, aquesta rectorat en funcions i d'aquí doncs, agrair-li doncs, sobretot el paper doncs, que, i el seu compromís amb la institució. Ens ha fet sentir a tots molt, molt propers i el seu compromís amb el projecte universitari doncs, ha quedat fora de tot dubte, ja no n'estava, però vull dir que tots els que no el coneixíem doncs hem tingut la sort de compartir amb ell aquest període i valorar-ho molt, molt positivament. Josep Eladi Baños serà abans de les festes de Nadal el cinquè capità del projecte universitari de la Catalunya Central, en successió de Jordi Muntanya.